Bé, bon dia a tothom. Moltes gràcies per assistir a la roda de premsa de Demòcrates de Catalunya. A 47 dies del referèndum d'autodeterminació del poble de Catalunya, volem presentar la campanya del no, amb la que pretenem i reptem als partits unionistes a que ens donin motius en positiu per quedar-nos a Espanya. Bé, ja sabeu, Demòcrates de Catalunya és un partit independentista. Des de l'inici de la Constitució de Junts pel Sí hem treballat per l'assoliment de la llibertat del poble de Catalunya. Vam contribuir a la Constitució de la candidatura de Junts pel Sí. Vam contribuir a la definició del full de ruta amb el referèndum d'autodeterminació. Vam ser un dels primers partits en instar i demanar que tot aquest procés conclogués amb un referèndum i que finalment, doncs, el passat mes de setembre, el president de la Generalitat va anunciar. I per tant, som un dels partits que ens sentim orgullosos d'haver contribuït molt positivament i activament a que tot aquest procés nacional, doncs, avanci i pugui finalitzar positivament. També vam ser dels primers partits en començar la campanya del sí. El passat mes de desembre vam realitzar un acte de presentació de la campanya del sí amb un concert de rock a Barcelona. Sempre hem procurat que els actes, doncs, siguin una mica innovadors i trenquin doncs, la dinàmica habitual dels partits polítics. I després, doncs, s'han succeït, doncs, una sèrie d'actes arreu del territori durant aquests mesos, com va poder ser també, doncs, la trencada d'ous arreu, aquí davant a la plaça del Prim, on doncs, hem estat animant i fomentant el debat a favor de la independència. Bé, amb la campanya del no, bàsicament el que fem és reptar els partits unionistes a que ens presentin motius més enllà de les amenaces per quedar-nos a Espanya. I per això el que estem fent és, doncs, una campanya amb un cert to provocatiu, adreçada als indecisos o en aquells que encara pensen que una tercera via és possible. Als partits no sobiranistes caldria que ens expliquessin quines són les virtuts de quedar-nos a Espanya i òbviament fer-ho en un to positiu i no amenaçador. Mentrestant, demòcrates, seguirem acumulant totes les raons per marxar i seria lògic que en democràcia, doncs, per atreure, per convèncer, doncs no t'amenacessin, sinó que ho fessin amb arguments en positiu i, òbviament, sense amenaces de la por. La campanya de Demòcrates que neix, no? és la que seria la continuació de la campanya del sí, però adreçada al període, doncs, d'estiu i adreçada als 47 dies que en resten de campanya fins a arribar al 1 d'octubre, la data del referèndum. I és una campanya que neix per complementar la campanya unitària del sí, que s'ha presentat també recentment, i per tant, doncs, nosaltres com a partit polític, doncs, que formem part de Junts pel Sí, doncs, òbviament també hi participarem, però també és obvi que cada partit polític pot, independentment, doncs, anar realitzant les seves accions per mirar a convèncer aquell públic amb el que pot tenir més capacitat de convèncer o d'adreçar-se. La campanya unitària del sí, òbviament, també és amb les entitats que porten tots aquests anys treballant per l'assoliment de la independència, l'ANC, Òmnium, Súmane, etc., la resta de partits i la resta de partits sobiranistes. La campanya d'agost, la campanya d'estiu de Demòcrates, integra, doncs, unes produccions de vídeos que Carlos us mostrarem amb uns següents minivídeos amb la intenció que aquests puguin ser reproduïts viralment a través de les xarxes socials
però també realitzarem accions de caràcter presencial i de porta a porta, que després els vídeos doncs, tot seguit us explicarem. Si us sembla, visualitzem els dos vídeos i seguim amb la presentació. Vamos a salir de esta crisis porque Cataluña nos va a sacar de esta crisis. Prioritario es un crédito a la banca que va a pagar la propia banca. Nuestro interés es españolizar a los alumnos catalanes. L'1 de setembre a Tarragona, el 3 de
de setembre a Vilanova d'Escornalbou, el 5 de setembre a Mont-roig del Camp, el 6 de setembre a Roforta, amb un acte també organitzat conjuntament amb organitzat per Suma i en què participem doncs, com a demòcrates de Catalunya, a Riudoms, a Reus, el 9 de setembre també al Cuber, i bé, després iniciarem ja tots els actes de commemoració de la Diada, el 11 de setembre, on participarem doncs, amb les ofrenes, amb els diferents homenatges i, òbviament, doncs, amb la manifestació del 11 de setembre a Barcelona, amb la que les còmplices doncs, també tindrem un autobús que surt des de Reus. Bé, tot això és els actes que a curt termini que organitzarem els propers dies. Com a partit, doncs, contextualitzar el moment en què estem vivint, que és un moment doncs, històric. Malauradament, doncs, dir que no esperem, perquè no hem tingut ni esperem que tindran cap resposta positiva per part de l'estat espanyol, però sí que en breu disposarem de la llei de referèndum aprovada pel Parlament de Catalunya, en la que doncs, en parada per la legalitat catalana i la legalitat internacional doncs disposarem d'un marc legal per desenvolupar aquest referèndum i pel que no estem demanant permís a l'estat espanyol, senzillament estem obeint a la voluntat del poble de Catalunya. Això no va de si ens deixen fer-ho o no ens deixen fer-ho, això va de, bàsicament de fer-ho. El poble de Catalunya el 27 de setembre va demanar que el Catalunya entregués la recta final cap a l'assoliment de la llibertat i l'1 d'octubre és aquesta fita. I per tant, el dia d'avui el que instem és a totes les forces polítiques, tant les del sí com les del no, a entrar activament a participar en el debat i sobretot adreçant-se a la gent del no que aportin arguments perquè ens quedem a Espanya i els indecisos doncs, també fer-los a reflexionar i participar dels debats perquè puguin prendre posició en aquest 11 de setembre i ara per l'1 d'octubre i participin activament expressin la seva voluntat a les urnes. L'11 de setembre és una data important, com les que s'han realitzat, les mobilitzacions que s'han realitzat els darrers anys, des que el Tribunal Constitucional va suspendre el nou Estatut de Catalunya, i per tant creiem que és molt important animar tothom a la participació, perquè es tracta de generar un estat en positiu i de no resignació. Penso que l'11 de setembre tornem a demostrar que el país es mobilitza, demostrarem la clara voluntat de no resignar-nos i de seguir fins al final per culminar amb el referèndum el que el poble de Catalunya vol que esdevingui el nostre poble en els propers anys. Estem a la recta final d'un procés, com comentàvem, que va començar amb la sentència del Tribunal Constitucional, que culminarà l'1 d'octubre i en un context gairebé únic on no podem desaprofitar l'oportunitat que ens hem dotat tots plegats en les mobilitzacions dels darrers anys. I finalment doncs, també animar a tothom a participar posteriorment a l'1 d'octubre amb el que serà tot el procés constituent. És obvi que començarà una etapa l'endemà, començarà una etapa doncs, també molt bonica des del punt de vista de construcció d'un nou estat i on un partit com Demòcrates de Catalunya participarem molt activament perquè els nostres valors i el nostre ADN doncs, també formi part de la nova república de Catalunya i sobretot amb la base de fer un estat
radicalment democràtic. Bé, per part de... nostra, l'eix de la campanya és el que us hem anunciat. Si us sembla bé, doncs ho dic l'entorn de preguntes per si hi ha algun dubte i restem a la vostra disposició per qualsevol cosa que hi vulgui. Sí, són tots els de 16. De clips n'hi ha 16. No sols n'hi ha 16. Jo tinc un dubte en relació als autobusos. Si n'heu parlat d'un a l'OTS, des de Reus. Només n'hi ha un de moment? No, per part de... contesto jo? Sí. Per part de demòcrates, n'hi ha un. Normalment anem amb tot un grup d'Antònim i de l'Assemblea. A part de demòcrates... És una discussió de demòcrates, però bé... La nostra proposta és fer un autobús demòcrates junt amb els altres. Posem un gra de sorra junt amb la gent que va a Barcelona amb els busos. L'autobús número 16 és el de demòcrates. Naturalment que no us agradaria que altres partits polítics que siguin un d'ells. Segur que ho faran. Segur que ho faran. Per la base de més vídeos, quan es presentaran en els altres vídeos, quan sortiran? Avui es presentaran dos vídeos més, que és a dir, els propers fins al dia 22 d'agost aniran a través de les xarxes socials i s'aniran publicant aquests videoclips amb un to provocatiu per tal de fomentar aquest debat. Fins al dia d'agost, 22 vídeos. Que estaven a fora estudiant, treballant i bastant, com pensen representar Catalunya d'allà cap aquí i perquè pugui servir el seu vot o si ve presència? Se sap alguna d'això ja? Com ho faran? Com ho tindran de fer? Bé, la llei de referèndum preveu tot el vot exterior, preveu tot el vot exterior. S'ha explicat molt bé la... És a dir, quan s'aprovi la llei s'aprovarà en un reglament, en un decret del govern de la Generalitat, on s'explicarà el procediment del vot exterior, també pel vot per correu, i les instruccions que s'han donat des del govern, sobretot, és que els catalans que es trobin residint a l'exterior, que registrin en el registre de la Conselleria d'Afers Exteriors de catalans a l'exterior, perquè és el mecanisme que s'utilitzarà per comunicar-se directament i explicar-los com han de fer arribar la documentació de la butlleta amb documentació acreditativa també de cara a l'1 d'octubre. En relació al vot per correu, també el lògic d'una campanya seria que l'estat espanyol el servei públic funcionés amb tota normalitat, però malauradament tenim una campanya, tot i que la llei del referèndum bàsicament ve a dir que es farà tot com s'ha fet sempre, és a dir, qualsevol quintes electoral, és obvi que tindrem unes dificultats i també el que s'insisteix és que es faci el possible per l'1 d'octubre ser present a Catalunya i a un lloc de residència on habitualment has fet l'exercici del dret de vot, si no has fet canvi de domicili, per tal d'evitar que es puguin perdre alguns vots. O sigui que els casals catalans, els països que estan representats, tindran allí veu? Sí, el vot exterior és a través del registre i el que s'utilitzarà són totes les oficines catalans a l'exterior per recaptar tota la documentació del vot de resident exterior. Bé, això aquí tot queda. Més preguntes? Una qüestió més? Sí, de cara a 11 de setembre, tots els que serem presents i que puguem anar i anirem i assistirem, tots tindrem els nostres sectors assignats. Correcte? Sí. Sí. Deu dir que ja hauré de veure els seus coordinadors, que seran els que... De fet,
nosaltres creiem que és molt important que el territori, que de fet ha demostrat cada any la capacitat de mobilització, el camp de Tarragona, també de Terres de l'Ebre, ha portat el planeta a sobre aquesta mobilització general de país, i el que farem, òbviament, és apuntar-nos en els trams que se'ns indica des de l'Òmnium Cultural i des de l'Assemblea, que són els organitzadors d'aquesta mobilització, i nosaltres, a l'autobús d'arreu, serem present en el tram de l'Eix Camp, i el que animem és a tot el territori a apuntar-se també el més aviat possible a fer les inscripcions en els trams per tal de no deixar pel final la mobilització de la taula de setembre i animar la màxima participació. Ens agradaria que fos la diada més concorreguda de les coses que s'han fet mai al nostre país. Pensem que és un moment, penso que no tenim la perspectiva històrica suficient com per adonar-nos del que estem vivint, però és obvi que el que estem fent no ha passat en els darrers 300 anys, i per tant és molt important que fem l'esforç final de demostrar que com a país no ens resignem a mantenir-nos sota l'estat espanyol amb el tracte que ens ha donat totes aquestes dècades. Molt bé. Carles, perdona, aquest estiu hi ha hagut un nomenament d'un regidor d'Unió Democràtica per part del govern d'una direcció general. El que hem fet, sabem com s'ha acabat, com està, en temps d'alguna notícia nova. No, concretament no s'ha de preparar, no? Correcte. Un tot ja és així, no? Sí. És així. Sí, possible. Regidor d'Unió Democràtica abans. No t'hi va preparar. Bé, sí, aquesta va ser una notícia que vam ser conèixer fa 10 dies. Nosaltres ràpidament vam ser coneixedors d'aquesta nova notícia. Vam fer una nota de premsa que vam difondre tots els mitjans de comunicació, on indicàvem que creiem que, i seguim pensant que és un error gravíssim, que s'anomeni una persona com el senyor Martí Barberà, director general d'una conselleria d'ensenyament, en la que tindrà un paper destacat en la que és l'execució del referèndum, no per la persona en concret, sinó per les declaracions que aquesta persona i el posicionament polític d'aquesta persona els darrers anys, en què ha fet clarament una campanya en contra de la independència de Catalunya i en contra del propi president Mas, i campanya en contra de Junts pel Sí, campanya en contra de les eleccions estatals, com a candidat i també en contrari a la independència de Catalunya. Nosaltres creiem que és un moment històric. No tenim res a dir que el PDeCAT fitxi persones unionistes d'altres partits, no tenim res a dir al respecte. Cada partit fa el que creu que ha de fer. Nosaltres, el més important per nosaltres és el moment del país, la independència del nostre poble, i per tant creiem que en una posició de direcció general el país té prou de capacitat i té prou expertesa i gent que ha demostrat la seva capacitat i voluntat de formar part d'un govern que ha de clarament donar resposta a la voluntat del poble de Catalunya, i creiem que persones com Martí Barberà no responen al perfil del moment que estem vivint com a país. El senyor Barberà va respondre a les declaracions de l'Agència Catalana de Notícies en relació, i va venir a dir que és tan català com nosaltres, estem plenament d'acord. Demòcrates de Catalunya, pensem que el senyor Xavier García Albiol és tan català com nosaltres, i per tant creiem que els hem demostrat la diferència que hi ha entre nosaltres, el senyor García Albiol i el senyor Martí Barberà, és que nosaltres hem demostrat una ferma i inequívoca posició a favor de la independència
de Catalunya. I recordar que el senyor Martí Barberà ha estat a la dreta del senyor Duran Lleida durant molts anys i també en les passades eleccions estatals, fent campanya en contra de Junts pel Sí, en contra de tots els partits sobiranistes, i també va ser una de les persones més actives en l'expulsió dels portaveus polítics nostres com a partit, de la Núria de Gispert, Antoni Castellà, Assumpció de Lleida, etc. Per tant, creiem nosaltres, no formem part del govern de la Generalitat, nosaltres recolzem, com a demòcrates denominem el govern de la Generalitat, igual que la CUP, nosaltres estem recolzant, no formem part del Consell de Govern de la Generalitat, per tant, no podem anar més enllà, nosaltres podem fer la nostra nota de protesta, però òbviament no som part del govern ni podem entrar a prendre decisions que òbviament ens hauria de tenir capacitat de fer, però que actualment no estem a disposició de fer-ho. Jo el que us afegiria, que el senyor també té una acomodació de càrrecs, com no són només per tindre una acomodació de càrrecs. Estem a 2 mesos de l'1 d'octubre i aquest senyor té acomodació de càrrecs. Llavors, és un destí que té molts interrogants. No sé si toca Lluís o Carles i Jordi. A veure, passi el que passi amb el referèndum, Demòcrates de Catalunya continuarà existint. Demòcrates de Catalunya... Demòcrates de Catalunya és un partit bastant nou i segurament poc conegut. Podríeu sintetitzar-lo molt breument? Què és Demòcrates de Catalunya? Per nosaltres, Demòcrates de Catalunya, que l'hem vingut presentant en els darrers mesos, però el moment històric que vivim ha fet que nosaltres bàsicament ens centrem a fer campanya a favor del sí a la independència, perquè considerem que és la prioritat número 1 que tenim com a partit i com a poble. A partir d'aquí, sí que és veritat que un cop superem el 1 d'octubre i confiem que el referèndum es guanyarà, confiat que es guanyarà, i per tant declararem independència 48 hores després de conèixer els resultats, iniciarem un procés constituent, i en aquest procés Demòcrates de Catalunya procurarem que l'ADN, el partit, sigui present i ajudem en aquest procés constituent a definir la nova república. Els trets principals de Demòcrates, vull dir, Demòcrates neix com a partit bàsicament per un nou país, la independència per nosaltres és un dels objectius principals, però un cop assolida la independència, nosaltres creiem que l'única manera de canviar la manera en què ha funcionat la política en el nostre país, i aquí nosaltres també som molt autocrítics, que com a país hem de fer crítica, que no tot s'ha fet bé, és trencant la dinàmica de funcionament dels partits tradicionals que funcionen de dalt a baix. Nosaltres considerem que un partit polític ha de funcionar de baix a dalt, per això nosaltres funcionem a través del voluntariat, i aquest voluntariat ha de poder participar en les decisions que pren el partit. Per això tenim un sistema de consultes a nivell electrònic on qualsevol decisió important de partit que sometem a la consulta dels nostres voluntaris i voluntàries. També considerem, per fomentar aquesta participació i transparència que ha de ser l'ADN de qualsevol partit polític modern, i també considerem que els partits polítics no poden estar sotmesos al poder a través del finançament, i nosaltres, com a partit polític, renunciem als crèdits bancaris perquè considerem que és l'única manera de poder tenir opinió pròpia i capacitat d'acció pròpia. Sense aquesta llibertat d'autonomia econòmica és impossible que puguis fer polítiques de
transports, polítiques d'energia, polítiques de salut, polítiques de tot tipus, és a dir, de poder fer un debat a fons i aplicar les conclusions a la que arribis internament, no em pots dependre de cap banc ni de cap empresa. Altres aspectes que destacaríem com a partit polític és que nosaltres valorem molt el mèrit i creiem que la política no ha de ser un sistema de vida, creiem que la gent que tingui ganes de participar de la política ha de poder-ho fer amb tota naturalitat, però no creiem en viure la política com a sistema de treball, sinó que creiem que animem a tothom a participar en la política una part de la seva vida i en els càrrecs públics, com per exemple el cas que comentàvem abans, el que nosaltres creiem és que s'ha d'optar a través de mèrits, és a dir, no creiem que el sistema públic hagi de funcionar per quotes ni hagi de funcionar per contraprestacions de pactes públics, sinó que les persones que exerceixin càrrecs públics han de, òbviament, tenir una capacitat tècnica i professional per poder exercir els seus càrrecs i molts altres aspectes que ara tampoc potser no és el moment d'entrar més en detall. Dintre del banc polític, Demòcrates de Catalunya on està? Aquí. A veure, nosaltres, com a partit polític, dins de l'eix independentista, o sigui, nosaltres classifiquem els partits com a independentistes i no independentistes, nosaltres som dins del bloc independentista, un altre eix és l'eix de primàries obertes de ciutadania, si no ens considerem que hi ha una diferència clara entre aquells partits que es construeixin a través de processos de primàries obertes i dels que no ho facin, i actualment al nostre país no hi ha pràcticament cap partit polític que funcioni a través de primàries obertes, uns partits com Podem i nosaltres, és a dir, a través de processos de primàries obertes a la ciutadania. I després, en l'eix dreta-esquerra, nosaltres creiem que en els nous temps els partits polítics s'han d'anar posicionant com a partits dignes o partits indignes. Nosaltres som un partit que volem que es generi riquesa, però volem que aquesta riquesa es distribueixi més justament. I això ens definiria com un partit que vol una societat més digna. Sí, el que té un curs obligut i el cap res és es parla molt de vell i no de política. Jo ho diria que no l'entenc. Política de gent digna, política de gent indigna. Ho tinc definit tot, no? Això és una nova forma.